Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, té vostè problemes amb la justícia. Senyor Camps, el seu govern té problemes greus amb la justícia i el problema amenaça, a més, amb arribar a totes les conselleries. No s'escude vostè en una retòrica tan barata, que no està a la seva altura, de dir que el Tribunal Suprem encara no ha fallat la sentència d'Educació per a la Ciutadania. Entre altres coses perquè jo li preguntava en genèric sobre sentències i n'hi ha sentències del Tribunal Suprem, sentències ja publicades, senyor conseller es coneix, hem parlat d'elles així, sobre, per exemple, l'homologació del títol en valencià, que li lleven la raó dia rere dia i convocatòria rere convocatòria. Per exemple, perquè en les sentències que la Generalitat té en contra, senyor Camps, ni una ni dos, se pot fer un compendi de l'Aranzadi, en totes les sentències que té en contra. I, efectivament, el TSJ també va suspendre cautelarment l'ordre d'Educació per a la Ciutadania i Drets Humans. Sempre se l'oblida a vostè lo dels drets humans, segurament és que no els interessa molt. I va dir que el tema dels 3 professors en classe i la doble via per a donar Educació per a la Ciutadania i Drets Humans és cautelarment s'ha de suspendre perquè pot causar perjuís irreparables, com perjuís irreparables causa la seva política. En sanitat, 53, ni una ni dos, 53 sentències en contra obligant al pagament de proveïdors de la sanitat valenciana que vostès no estan pagant, 41 milions d'euros i 26 milions en interessos que tenen vostès que pagar. Per què? Perquè estan en bancarrota. I això, en aquests diners, 21 milions que paguen en interessos per la seva mala gestió, es construeix un hospital o 8 centres de salut o 4 instituts d'ensenyament secundari en els diners que vostès tiren al FEM per la seva mala gestió. I és que estem en ruïna, en bancarrota, per la seva política nefasta de grans i especials esdeveniments. Eixa gestió nefasta l'han feta, però, amb els diners dels valencians i valencianes. Però ara ja sabem on estan anant aquests diners, ja sabem la comunitat líder a qui beneficia, ja sabem, quan vostè diu que defensa els interessos de valencians i valencianes, quins interessos de quina gent poderosa defensa. I té vostè la barra de dir així que així s'ha defensat el trasvasament Tajo i Segura i els interessos dels valencians de les comarques del sud. I m'hi té igual que estiga vostè parlant, també ho fa sempre, així tot el món tenim les nostres coletilles. Vostè se dedica a parlar i jo me dedico a dir-li el que crec que és la veritat. I vostè ahir no estava així defensant els interessos dels valencians i valencianes. Per això dic que és un plaer inusual tindre-lo així, damunt el piropeig i se queixa. Vostè ahir estava fent-li costat a aquest principi de cadàver polític que és el senyor Rajoy per la seva culpa, per cert. Ahí estava vostè, fent-li costat a este senyor i traguent-se de la màniga per a fer una cortina de fum en contra de les investigacions que estan patint el tema de la caceria, que per cert, efectivament, és torpe i a més els animalets no tenen la culpa de la vaga dels jutges. Però quina crisi vol vostè superar? Vostè ve així a dir que vol superar la crisi quina? La econòmica? La penúria dels valencians i valencianes que estan aturats? O vol superar la crisi del PP provocada precisament per aquestes investigacions judicials, de trames de corrupció, de trames de presumptes finançaments il·legals del partit, de concessions de contractes il·legals. I sí, jo sospite perquè reiteradament ens neguen el dret a preguntar, sospite perquè reiteradament ens neguen la documentació que demanem. I això no pot portar a ninguna altra qüestió que a la sospita. Quant de temps, senyor Camps, pensa amagar-se darrere de les cortines de ceràmica, de les preguntes dels periodistes, de les peticions de l'oposició i dels interrogants dels ciutadans i ciutadanes? Quan pensa amagar-se? I ara ve així a dir que vostè és un president irresponsable en el sentit jurídic. Així l'únic irresponsable que n'hi ha és el rei, jurídicament parlant. Vostè té obligació de controlar el seu govern. Jo no sé qui té els contractes, jo no sé qui té les adjudicacions. Jo el que vull és que la cosa funcioni. Vostè és el responsable d'aquest govern i vostè té que saber les coses que passen. Donarà explicacions, compareixerà davant d'aquesta cambra, però no 5 minuts. Compareixerà, no li demane que estigui fins a mitjanit. En migdia me conformaria que vostè vinga així a donar explicacions, a donar la documentació, a explicar les concessions de TDT. Per cert, no li dona por que la política del PP i del Consell la tinga que marcar el que més concessions té de TDT i no vostè? La transparència és aliada dels governs. Senyor Camps, només una ment estreta no ho entén això. Efectivament, vostè els tratges li senten molt bé, i això és que no paga, però el tratge del govern li està gran. La camisa no li arriba al coll i no hi haurà íntima amistat que li salve vostè d'això.